10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, endavant. 40, dreta 3, poc llarga, bona. Talla, esquerra 4, curta, fora 15 menys. Tard, el senyal, esquerra 3, més. Esquerra 3, més, 15. Talla, dreta 4, curta, fora 20. Ojo, canto, possible molt ras, dreta 3, poc curta, interior 10. Tard, el senyal, esquerra 4, més. Fora 20. Tard, esquerra 4, poc llarga, tanca, ojo, canto a 3. Per dreta 3, poc curta, més. Fora 15. Dreta 4, molt ras, més. Talla, esquerra 4, poc curta, més. 20. Dreta 4, possible tot ras, obre 5, 20. Dreta 5 menys ras, per tard, el senyal. Esquerra 3, poc llarga, final balla més. 20, final balla més, 20. Dreta 4, més ras, interior, per tard, el senyal. Esquerra 4, poc curta, més ras, bona. Talla, dreta 4, ras, poc llarga més, obre 5 més, 30. Dreta 4, poc curta, fora 20. Dreta 4, curta, talla, ojo, canto, esquerra 4, llarga més, 15. Dreta 4, possible, molt ras, talla. Esquerra 4 menys 10, frena, ojo, pilona, dreta 3. Obre 4 més, 20. Esquerra 4, poc curta, ras més, resant, fora 15 menys. Esquerra 5, llarga, ojo, segon senyal, tanca. Estreta 3, poc llarga menys, interior 10. Dreta 3, poc lenta, final ras menys. Per esquerra 3, llarga. Talla, final balla, dreta 4, curta. Fora, dreta 4, llarga, fora, frena, segon senyal, tard, tanca 3. Tanca 3, poc llarga. Talla, esquerra 4, poc curta més, fora 10, esquerra 4 menys. Per ojo, canto, dreta 3. Per esquerra 4, poc curta, obre 5, poc llarga més, 20. Dreta 4, poc curta més. Talla, esquerra 4, poc curta més, fora 15. El senyal, resant, esquerra 4, poc llarga, fora, ojo, 15 menys. El senyal, esquerra 3, més. Talla, dreta 5, talla per esquerra 5, llarga, frena, segon senyal, tanca 3, estret. Per dreta 4, llarga, fora, el senyal, tanca 3, lenta, ojo, frena, esquerra 2. Esquerra 2, poc llarga. Talla, dreta 3, curta, fora, ojo, canto. Dreta 3, més ras, 15. El senyal, dreta 4, curta, ras, 30. Esquerra 4, llarga, tot, possible tot ras, interior menys. Paralito, dreta 3, poc llarga, ras, brut. Per tard, esquerra 3, poc llarga. A la valla, fora 15, esquerra 4, llarga, menys. Tanca poc interior. El senyal, frena 10. Ojo estret a la valla, dreta 3. Poc curta més. 40. 40, ojo estret. Dreta 3, poc curta. Obre 5, llarga més. Obre 5, llarga més, 15. Dreta 4, curta, talla, esquerra 4, curta, fora 15. El senyal, esquerra 3, poc curta, a la valla. Obre 5 més. Talla, dreta 5, llarga, l'arbre tanca a 4. Per esquerra 4, llarga, menys. El segon senyal, tanca 3, estret. Tanca 3, estret, fora 15. El senyal, esquerra 3, poc curta, 15, talla. El senyal, dreta 4, llarga, més. Poc ras, 15, esquerra 4, ras, més. 20 menys, dreta 4, poc llarga, ras, estret. Obre 5, bona. 20, esquerra 6, fora 15, esquerra 4, final ras, menys 10. Dreta 3. Dreta 3, obre 4, llarga. Per esquerra, per esquerra 4, poc llarga, bona, fora 15, a l'arbre, esquerra 4, curta, possible molt ras més. Talla, dreta 5, 15 menys. El senyal, esquerra 3, interior 10. Interior 10, per dreta 4, llarga, interior 15. El senyal, esquerra 3, poc curta, més bona. Talla el senyal, dreta 5. Per esquerra 5, llarga, fora més, 15. Esquerra 4, curta, talla, dreta 5 menys, fora frena, 10. A la senyal, ojo, tanca 3, estret. Poc llarga, 3, estret, poc llarga. Per tard, esquerra 3, llarga, final balla. Talla, dreta 5, llarga, fora menys, tanca 3. Poc curta, més bona, fora 15. Dreta 4, curta, talla, esquerra 4, llarga, fora, segon senyal, tanca, ojo, canto a 3. Poc curta, més 30. Frena, ojo, esquerra 4, tanca 3, estret. Tanca 3, estret. Per dreta 4, llarga. Per esquerra 4, llarga. Per dreta 4, menys, frena, ojo, esquerra 2, poc ras, estret. 2, poc ras, estret. Per tard, dreta 4, llarga, ojo, canto, tanca 3. Interior 10, esquerra 3, poc llarga, més bona, 20. Zona ràpida. Dreta 4, poc llarga, estret, talla, esquerra 6, més. Talla, dreta 5, 40. Dreta 5, 40. Dreta 4, poc curta, talla, esquerra 3, poc curta, possible, més ras. Fora 20 menys. El senyal, esquerra 4, poc llarga. Ras, per dreta 3, curta, poc ras. Ojo, balla. Fora 15, dreta 5, més, 70. Resant,
per l'esquerra, esquerra 5, frena 20, el senyal, dreta 3, poc curta ras, 20, possible brut, dreta 3, poc curt, 20, el senyal, esquerra 4, curta, fora 15, esquerra 5 menys, el senyal dreta 4, poc curta, més 15, esquerra 3, poc curta, Jovalla, fora 15, esquerra 4 menys, per dreta 3, interior, frena poc, tard, esquerra 3 més, el costret, 20, 20, dreta 3, poc curta, 15, frena, resant, ojo, esquerra 3. Per hem fet? 5.22. No està mal, Però que al principi he fallat una mica, que com Déu. Costa, Costa entrar al de morro, tu. En aquesta hem allargat una frenada, 8 a 22, tu. Ja s'hem fet l'escratx?